El restaurant Cal Arpa de Banyoles, regentat pel xef Pere Arpa i la sommelier Montselau, ha renovat l'estrella Michelin que ostenta des de l'any 2006. Així s'ha confirmat aquest dimecres a la tarda durant la gala de reconeixement d'aquests guardons que es va fer al casino de la Exposición y Teatro Lope de Vega de Sevilla. Pere Arpa va aconseguir la seva primera estrella Michelin l'any 2006. Aquell any entrava per primera vegada a la guia Michelin a Espanya i Portugal i des de llavors ha mantingut la seva posició, excepte l'any 2015, quan va perdre l'estrella per tornar-la a recuperar l'any següent. D'aquesta manera, el restaurant Cal Arpa es manté com un dels 14 restaurants gironins amb estrella Michelin. En el total de Catalunya estan presents a aquesta guia 52 establiments, entre els que destaquen els triestrellats, el celler de Can Roca de Girona, el Miramar de Llançà i els restaurants barcelonins Àbac i La Sarte.